ens explicarà com això també afecta amb un cronista important, que jo fa anys que dic que és català, però ho dic per raons històriques, i ell ara ho dirà amb raons lingüístiques, lèxiques i sintàctiques. L'Alexandre ens parlarà del castellà de Bartolomé de las Casas, ortodòxia, la Real Acadèmia Espanyola i la realitat. L'any passat ja vam parlar del castellà de Bartolomé de las Casas, però se'ns pot acusar de no haver parat atenció a què diu l'ortodòxia, de que ens ho fem endogàmic entre nosaltres i ens allunyem de la realitat. Enguany toca anar a l'ortodòxia a veure si anem a la realitat més eficaçment. Bé, començarem veient expressions que fa servir de les Casas, oficialment sense un origen català, però que s'expliquen més fàcilment amb aquesta hipòtesi. Em sap greu, però així. Ja que entrem de ple a l'ortodòxia, a l'hora de buscar catalanades, el que fa tothom, fins i tot el més independentista, sense adonar-se'n, és anar a la Real Acadèmia Espanyola. Doncs anem a comprovar si, per tal de comprovar si una cosa té un origen català, anar a consultar a la Real Acadèmia Espanyola és una bona idea. I després procurarem acabar a la realitat. Conclourem alguna coseta. Bé, sobre expressions que fa servir de les Casas, que oficialment no venen del català, però que s'expliquen més fàcilment amb aquesta hipòtesi, només un parell, comentar que Bartolomé de las Casas, com és típic al siglo de oro, jo ara que estem en intimitat, comentar que igual que parla de Bartolomé de las Casas, igual podria parlar de Cervantes o la Celestina, però amb l'excusa de que ha de ser alguna cosa d'Amèrica, però Bartolomé de las Casas. Bartolomé de las Casas fa servir hombre amb sentit indefinit. Negligencia. Bartolomé de las Casas diu negligencia, la cual es dejar de hacer el hombre lo que debe y puede. En compte de dir negligencia, lo cual es dejar de hacerse lo que se debe, dejar de hacer el hombre. Está parlant d'una zona molt humida y digo, apenas puede el hombre pasar más de 10 leguas sin mojarse. En compte de dir, apenas puede alguien, apenas puede nadie pasar más de 10 leguas, el hombre, indefinido. De la Celestina, com comenta la Celestina, Julio Cejador i Frauca, d'una frase de la Celestina, on és també un nombre indefinit, fa el següent comentari, diu, el hombre indefinit, com on en francès, on manx és mitja, no? On dans en espatlla, on indefinit en francès. Bé, la cosa és que on en francès no es pot traduir com hombre, i hom en català sí, però la referència és el francès. Tot i que la traducció del tirant la van farcir d'aquests hombre en sentit indefinit que venen d'un hom. Ho fan de moltes maneres, però de la manera que si estem parlant de Bartolomé de las Casas, Bartolomé de las Casas diu el hombre, també ho trobem al tirant. Com a l'original diu hom indefinit, que la traducció posa el hombre. En fi. Com no n'hi ha temps. Ho comenté, no? Val. Simplement per a fer-nos una idea de què és el siglo de oro. Al tirant-lo blanc a l'original diu los cavallers jovens fan més per les donzelles que per hom mateix. Una bona traducció, però hauria de ser los caballeros jóvenes hacen más por las mujeres que por sí mismos, ¿no? Doncs no, siglo de oro es los caballeros mancebos hacen más por las mujeres que por los hombres. Esteu rient del siglo de oro, que ho sapigueu. Això no és Bartolomé de las Casas, això és el siglo de oro, en general. Això esteu rient. La diferència és que del siglo de oro no tenim l'original en català, i del tirant sí, tirant el banco sí. Hem d'aprofitar això. Des del 1873
que no sabíem la data exacta, i en Mandado s'ha comprat un llibre, me l'ha deixat una estona. El tirante el blanco ve d'un original en català, ho sabem des de 1873. L'original en català es va fer el 1490 i 1497, però sabem que no és una obra anònima i castellana del siglo d'oro, com pot ser el Lazarillo de Tormes. Això ho sabem des del 1873, apenas si fa un segle. D'això ens hem lliurat pels pèls. Bé, l'hombre indefinit. El comparen com el francès, tot i que el tirant el blanc, en fi. Una altra cosa característica del siglo d'oro, perdó, de Bartolomé de las Casas, és que fa servir vamos i vais en sentit subjuntiu. Diu, por lo tanto, això Bartolomé de las Casas diu, levantemos nuestra mente y vamos al culto. En casa hauria de ser levantemos y vayamos, però Bartolomé de las Casas diu levantemos y vamos, en compte de vayamos. També vais per vayáis, també es fa servir. Diu, para que vais, diu sí, el transcriptor es lamenta, sí, clar, volem dir hauria de ser vayáis, no sé, però jo no tinc la culpa, ve així a l'original, no? Para que vais y hagáis, seria vayáis y hagáis, però diu vais y hagáis. Bé, vais per vayáis y vamos per vayamos. Això observem en Bartolomé de las Casas. Bé, sobre aquest tema, l'any 1807, un tal Valentín de Foronda va comentar aquesta frase del Quijote. La frase del Quijote és aquesta, que diu, es mi voluntad que os pongáis en camino y vais a la ciudad tal y allí os presentéis ante la señora tal y le digáis y le contéis. És a dir, pongáis, presentéis, digáis y contéis, i enmig tot això vais. Conté de vayáis. Don Valentín de Foronda, fa 200 anys, va opinar això d'aquesta frase. Diu, un present indicatiu després d'un de subjuntiu no és mercaderia corrent en la duana dels gramàtics. Dit d'una altra manera, el vais aquest canta moltíssim. No és normal, hauria de ser vayáis. Això va dir, Si anem a buscar què en diu l'ortodòxia sobre això, l'autoritat no sembla ser en Foronda, sinó Rodríguez Marín. Jo he arribat, igual que els afluents arriben al riu, jo he arribat en Rodríguez Marín des de diversos llocs. I tots, a poc, també el representant sobre aquest tema, que és Rodríguez Marín. Unes notes que va fer al Quixot. Doncs Rodríguez Marín, per opinar en Foronda el que va opinar, dir la cosa tan radical que va dir, normal, vais. Per opinar en Foronda el que va opinar diu que era un perverso criticastro que no passava de la categoria d'un ignorante per Antón. Diu, Foronda no sabia que quan va escriure Cervantes era corrent dir vamos per vayamos i vais per vayáis. Recapitulem. Si del verb ir comparem el present indicatiu i el present de subjuntiu, no trobem confusió. Ningú parla d'això, jo no ho he trobat, perquè no ho ha trobat no vol dir res. Ningú referencia, ni el Rodríguez Marín, que sap tant. No trobem confusió entre voy i vaya, ni entre vas i vayas, només entre vamos i vayamos. O sigui, entre vamos, vayamos i vais, vayáis. Només entre la primera i la segona del plural. No n'hi ha més confusió si comparem present indicatiu i present subjuntiu del verb ir. Només vamos i vais. Bé, d'aquest fragment del Tirante el Blanco diu, ahora quiero que los dos vamos a la Condesa. El Martí de Riquer comenta, vamos, vayamos. Aquest vamos vol dir vayamos. Martí de Riquer. Comentaris al Tirante el Blanco, Clásicos Castellanos, 1974. I al Tirante el Blanco observem, no ho comenta, però també observem l'ús de vais per vayáis. Diu, ruego que si amáis, os vais conmigo, amáis.
que hem observat aquesta confusió en la traducció del tirant, comparem aquests temps verbals amb el seu equivalent en català. I comprovem que la confusió la té un traductor que tradueix del i des del català. I la té o la pot tindre, i on no, no. Tan senzill com això. Efectivament, els fragments que hem comentat del tirant venen d'un anem i d'un aneu, no? Igual que els altres. Però bé, aquesta confusió, oficialment típica del castellà de fa 4 segles, es conserva a la realitat. No siguem tan endogàmics, anem a la realitat. La Real Acadèmia Espanyola recull per primera volta l'any 1984 l'entrada vamos, on diu forma arcaica de subjuntiu de ir. De moment encara no s'han adonat que també fan servir valls per vallais. Però bé, a poc a poc. I si diu arcaica és que actualment no es fa servir a Castella. Ja li semblava estrany al Foron del 1807 i amb tot el fonament. Per molt que per això s'esforcin a insultar-lo Rodríguez Marín, que l'únic que fa és abocar informació però sense pensar-la una mica. Que és que eixe va ser el crim del Foronda, pensar-hi una mica. Això va ser, No, però a veure, si actualment no es conserva, però arcaicament en diuen que sí, no? Però si hem d'entendre que vamos i valls són formes arcaiques de vallamos i vallais, no podem entendre que puguem trobar pel segle XV, pel segle XVII i pel segle XVI, pel segle XVII, tot d'autors com Lope de Vega, per dir un, que compaginen dins de la mateixa obra vamos o valls amb el significat de vallamos o vallais i vallamos o vallais directament. És a dir, n'hi ha vamos que volen dir vallamos i vallamos. Dins de la mateixa obra. Si eren formes arcaiques substituïdes per les modernes, no s'entén aquesta convivència tan general al llarg de tants segles. L'explicació més senzilla és que mai ha sigut propi del castellà i que simplement va passar com el tirant del Blanco, on ixen almenys 8 valls amb el significat de vallais i un vallais. Al tirant del Blanco n'hi ha un vallais, per tant existia vallais. I dos nous exemples, els valls i els vallais, venen d'una neu. S'explica fàcilment pensant en un traductor català que a voltes tradueix els aneu millor i a voltes pitjor. Tan senzill com això. Bé, hem estat atents a les opinions de Julio Cejador i Frauca, Rodríguez Marín i Martí de Riquer, membres destacats de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua. Hem vist també que no admeten l'origen català d'aquest vamos per vallamos, ni de l'hombre indefinit aquell tampoc diuen que ve del català. I és que a la Real Acadèmia Espanyola, des de la seva creació per Felip V ençà, li ha costat sempre molt admetre l'origen català de cap paraula castellana, i des d'un segle abans també. Bé, anem a veure ràpidament com a l'ortodòxia acadèmica espanyola fa segles que li costa molt admetre l'origen català de res. Un experiment. S'agafen un llistat de paraules de les quals el diccionari en curs de la Real Acadèmia Espanyola segons ells diguen que aquesta paraula ve o pot vindre del català. Seguim la trajectòria cap arrere, buscant a veure què diuen cap arrere, conforme anem cap arrere veiem que en les edicions primeres de la Real Acadèmia es basen amb el Covarrubias de 100 anys abans de la creació de la Real Acadèmia Espanyola. Doncs anem a fer una cosa. Busquem un llistat de paraules de les quals la Real Acadèmia Espanyola actual diga que venen del català, busquem d'aquestes paraules les que ja hi eren al Covarrubias el 1611 i així ja tenim unes quantes paraules de les quals podem seguir la trajectòria durant 4 segles. A veure què passa. Bé, això són 88 paraules i aquesta ratlla representa el diccionari en curs actual de la Real Acadèmia Espanyola. Cada caselleta és una consulta a un diccionari. I en roig vol dir que ve o pot vindre del català. Això és actualment. Bé, comencem del Covarrubias fins a l'actualitat a veure amb quina ànsia admeten l'origen català de les coses. Això és el Covarrubias. Una. De les altres donen explicacions molt estranyes per no dir que ve del català.
Com no n'hi ha temps, només comentaré una, la paraula pregoste concretament, que diu, és paraula francesa usada en Catalunya. Bé, però una, ja comencen, sembla que... Anem a veure ara el primer diccionari de la Real Acadèmia Espanyola. A veure quantes paraules, si ja el Covarro ja té una, a veure quantes paraules admet el seu origen català. El autoridades, el primer. 0, anem cap arrere. La única que admetia, l'autoridades, diu, dice Covarrubias que és catalana, però eso és de latín. O sigui, no només no admet cap de les altres 87, sinó, en fi. Bé, això seria la següent edició, la següent edició... Resumint, fins que no passa en la segona meitat del segle XX, és molt estrany que diguin que alguna paraula ve del català. Fins al 1984, més de la meitat d'aquestes paraules no s'admeten com a catalanes. Podem veure com n'hi ha un buit molt llarg durant molts segles i no n'hi ha res que vingui del català. En fi. Anem a veure una paraula d'aquestes 88, una paraula concreta, que és el verb pinjar, que fa servir Bartolomé de las Casas. Bartolomé de las Casas està explicant objectes que els indis portaven i entre altres diu arracadas i pinjantes d'oro. En fi. Na Maria Conca i Josep Guia expliquen que un dels primers reculls de proverbis castellans, els refranes glosados, és una traducció del català. Un dels primers reculls de proverbis castellans és una traducció del català, on apareix tant en les primeres edicions o rico o penjado i després en posteriors o rico o pinjado, i conclouen que no és gens arriscat de concloure que l'expressió o rico o penjado era una traducció poc afortunada de l'expressió catalana o ric o penjat. Però bé, això en diu la Conca i en Guia, a veure què diu la Real Acadèmia de pinjar. Era una d'aquestes paraules que hem vist que els hi costava molt d'admetre el seu origen català. Apareix al principi i no diuen que és català, diuen que és castellà, després diuen que és del llatí, ja al 1914 diuen que és del llatí, diuen del llatí, però és com el català penjat. Segueixen així unes quantes edicions i al final ja diuen del català penjat. S'inventen un pinjar perquè encaixa, en fi. Has de donar una miqueta de pressa, no pot ser comentar-ho tot. Només comentar que fins al 1992 no donen l'etimologia real, que és del català penjar. És a dir, per a la Real Acadèmia Espanyola, pinjar primer tenia una etimologia pròpia, després una etimologia paral·lela a la del català penjar, paraules germanes, filles del llatí, ambdues, i finalment ja admet que la paraula castellana, pinjar, és filla de la catalana i no germana. Hem arribat a aquest punt, tant la Conca i en Guia diuen que això ve del català i fins i tot la Real Acadèmia també diu que ve del català. És a dir, això ve del català, sí? Ho tenim, pinjar ve del català. Molt bé. Com hem d'entendre que al 1547 ens diguen això? En buen vulgar cordobés se dice rico o pinjado. A veure. No. Si la Real Acadèmia, la Conca i en Guia tenen raó, això és el fruit de la censura. I van escriure en bon vulgar cordobès on abans probablement posava en bon vulgar valencià, amb una evident intenció descatalanitzadora. O no, o al revés, on la Conca i en Guia i la Real Acadèmia s'enganyen, i aquesta declaració del segle XVI no té ben bé que la veritat. Pot ser, una de les dues. Anem a buscar la veritat, anem a buscar la realitat, aquestes paraules de la realitat. Anem a buscar el rest de la realitat de tres paraules pròpies del siglo de oro presents en el nostre autor. Bartolomé de las Casas fa servir aquestes tres paraules: arreo, aïna i ausadas. Una per una anem a veure. Diu Bartolomé de las Casas que los indios los siguieron 7 días arreo. Bé, en fi. Aquí a aquest simposi, a l'any 2005 o 2006, sí, arreo.
La fa servir també en Colom aquesta paraula, i l'anaríem anar durant, al simposi del 2005 ja ho va comentar, i diu que Colom diu que todos arreo se extiende, diu, equival a tot arreu català, diu, si bé el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola accepta que prové del català arreu. La fa servir un Colom, però fins i tot la Real Acadèmia accepta que prové del català arreu. Bé, arreo, ve del català. Aïna. Bartolomé de las Casas fa servir aïna, i aïna és una paraula catalana actual. Aïna és una paraula catalana del segle XVI. Ho han de buscar al Caubemoll i ho explica, i explica que és del segle XVI amb aquesta frase. Diu, tota dona i la gallina que va massa per ser aïna. Catalana actual, catalana del XVI. Castellana del XVI perquè és del siglo de oro, com per exemple dels refranes glosados, fets a base de traduir del català, com demostren a Maria Conca i Josep Guia. I en aquesta obra traduïda la paraula apareix en aquest proverbi: la mujer y la gallina por mucho andar se pierden aïna, que és la traducció de la frase que hem vist abans. Com que apareix en textos antics en castellà, també apareix als diccionaris en castellà. I apareix al Covarrubias, on cita un determinat refrany: la mujer y la gallina por andar se pierden aïna. Es basen en traduccions del català. També diu el Covarrubias que és palabra bàrbara, clar, no va dir catalana, diu muy usada. Doncs si és muy usada fa 4 segles, la podem trobar en el castellà actual, aïna, i arreo, que hem comentat abans. Bé, ja anem a la realitat, ja acabem, amb la tercera paraula de Bartolomé de las Casas, muy usada també, segons el Covarrubias, que és ausadas. Bartolomé de las Casas diu Ausades diu també un altre escriptor castellà menys conegut com Antonio de Torquemada, que no ve al cas per a recordar subliminalment a l'inquisició castellanitzadora de llibres, sinó perquè és un escriptor castellà que almenys té una obra falsament atribuïda d'un valencià. Va així una notícia al diari. Bé, l'escriptor valencià usurpat és en Timoneda, i resulta que també feia servir el castellà amb Ausades. Quina ha sigut la vida oficial d'aquesta paraula en el castellà? Pelegrí Sancho ens diu això. Diu, el castellà medieval coneixia la forma ausada, són les variants tal i tal. Diu, aquesta forma va ser viva fins al segle d'or, amb valors semblants al valencià usades. És a dir, fins al segle d'or viva. I des del segle d'or ja no s'ha tornat a dir en castellà? Ho responen a la mateixa pàgina d'aquest llibre, on citen un lloc castellano parlant on encara fan servir aquesta paraula. I atenció, ja que diu per què la fan servir. Es manté viva a Múrcia, on és un préstec del català. És a dir, troben un lloc on la fan servir però ve del català. És a dir, Ausades castellà només a Múrcia. Aquest Ausades ve del català, el de Múrcia, i nosaltres volem trobar un lloc castellano parlant amb un Ausades castellà genuí de tota la vida. També término muy usados al 1611 segons el Covarrubias, com la ina, que oficialment feien vida arreo de la Castilla del siglo de oro. Fem un segon intent de trobar aquest lloc. Ara, amb Lazorín, que ens explica això al 1929. Cadiras, con asiento de esparto. Cadiras, como se decía en el castellano antiguo y se dice en el valenciano. En la Casa Novera, las cadiras. El valenciano, que está esmaltado de voces y frases antiguas ya en desuso entre los castellanos de ahora. Hay voces clásicas a manta, como aquí se dice. Solo las palabras abondo, aína, arreo, aosadas, que van y vienen por la parla de los monoveros, y otros muchos vocablos de sabor castizo, arreo, aosadas, abondo, aína. En Monóvar se habla valenciano, en Elda castellano, en Pinoso valenciano, en Salinas castellano, en Petrel valenciano, en Villena castellano, mosaico variado de valenciano y castellano. És a dir, no només ens explica on anar a trobar les osades, sinó voces clàssiques a manta o muchos vocablos de sabor castizo.
L'explicació més senzilla sembla que aquest se decía en el castellano antiguo de Azorín només vol dir que apareixen en textos antics, com són el tirante el blanco traduït del català, el refranes glosados traduït del català, Cristóbal Colón traduït del català i Bartolomé de las Casas. Obres escrites per catalans en la seva llengua i fetes passar per castellanes. I són paraules en desuso entre els castellanos de ahora perquè no les ha fet servir mai a la Castella Real. Conclusió, la hipòtesi de que els textos de Bartolomé de las Casas són traduccions del català, com ho és el tirante el blanco, és molt més versemblant que no tot el que ens han explicat des de l'ortodòxia acadèmica espanyola sobre el castellà del nostre autor. Que ve de Múrcia, li perdonem que s'hagi estès una mica. I sap greu perquè ara vinc a parlar jo. I sembla que li digués calla, que vull parlar jo, però no és ben bé això, perquè després de mi doncs tenim un parell de coses més i després encara hi haurà gent que si ens allarguem fins a les 10 doncs dirà. I a més perquè ell té aquesta conferència, es pot sentir amb molt de detall, amb una hora i quart, sense presses, i és realment una delícia sentir-lo. Jo la vaig sentir abans d'ahir i realment dijous, i és realment una delícia sentir tots els arguments, aturant-nos en pèls i senyals a cada exemple, i no li guardo cap rancúnia ni res, simplement és que em fa certa angúnia fins i tot haver-li de dir, perquè si no sembla que alguns els subjuguem a 10 minuts i els murcianos aquí tinguin carta blanca, no? Però no, en tot cas, moltíssimes gràcies. Suposo que heu quedat tots satisfets que realment i convençuts que no només és el tirant-lo blanc traduït castellà traduït del català Bartolomé de las Casas, sinó que gairebé, si ens aturem i després té una conferència encara molt millor i que espero que algun dia la puguis fer en una càtedra d'universitat de filologia, explicant que tot el segle d'oro està carregadíssim d'aquests mateixos exemples i de molts més i molt més grotescos. En tot cas, perdona les presses, però és que vull parlar jo.